La vegueria del Penedès pot presumir de moltes coses, però ho fa especialment dels seus carnavals. Els municipis del Garraf i el Penedès exhibeixen unes festes que es viuen i es manifesten de formes tan diferents com complementària i ens converteixen en el gran referent. Aquest any l'emergència sanitària ens fa viure la festa des de casa i des d'Eix Diari volem aprofitar aquest moment per conèixer més i millor les nostres tradicions. Avui parlem amb els regidors de Cultura de Sant Pere de Ribes, Josep Moya i Adrià Solà. Bon dia. Bon dia. Un dels millors exemples de la diversitat dels nostres carnavals és Sant Pere de Ribes, que organitza cada any dues festes tan complementàries com amb senya d'identitat pròpia. Josep, Ribes és sàtira en essència. Sí, Ribes considero que és dels carnavals per excel·lència, i després les altres comarques em aixecaran, les altres poblacions, però és el carnaval de fardo de tota la vida. És el carnaval de que tu agafes 4 coses que tens a casa, et disfresses i surts a passar-t'ho bé al carrer. Deixant els lluentons, les plumes i aquestes coses. És un carnaval que es viu des de les entitats. Sí, des de les entitats i grups d'amics que surten, es munten el seu grupet, es disfressen i després ja a sortir i a disfrutar. Quina és l'evolució que ha tingut el carnaval de Ribes en els darrers anys? Heu vist que hagi evolucionat, la festa hagi anat transformant-se d'alguna manera? Ribes Ribes, sí. Ribes, vale. Doncs a Ribes es va començar que cada entitat muntava el seu carnaval per viure, però arrel de moltes reunions hem aconseguit que es faci una comissió oberta del Carnestoltes, la COC, que engrupa totes les entitats. Hi ha el parroquial, el GERT, els Xulius i altres entitats que surten, i llavors hem aconseguit que tots vagin a una. D'aquesta manera s'aconsegueix també unificar programes, no? Per no solapar activitats. Exacte, abans sortien 2 carnavals infantils i d'això, perquè cada entitat fer d'aquesta manera s'ha unificat i, clar, a l'unificar-se el carnaval és molt més potent, no està tan disgregat. I en aquest sentit, amb aquesta experiència, cap a on creieu que camina la festa? Jo crec que es consolidarà d'aquesta manera com ho estem fent ara i cada cop anirem a més, a lluir més el carnaval i cada any surten petites cosetes que a mica en mica es van ajustant i es van arreglant perquè tot vagi ben lligat. Adrià, les Roquetes exhibeix una rua popular però molt participativa. El seu creixement en els darrers anys ha estat exponencial. Sí, correcte. Últimament el nivell de participació que tenim en les rues és molt alt i a més molt lluït. Ens agrada les plomes, ens agrada els colors, ens agrada moltíssim el carnaval, que de fet tenim 2. Tenim el d'estiu i tenim el d'hivern. O sigui, molt bé, sí. Precisament el carnaval es viu tan intensament com deies que ha creat una marca pròpia i exporta la festa a l'estiu. Sí, exacte. Creieu que el futur de la festa passa per aquí per poder-se diferenciar de la resta de carnavals del territori? Bueno, és possible, no? És una oferta que és diferent i a més és lluït i és, no és un carnaval de sàtira, com és en el cas de Ribes, però és un carnaval, diferent. És un carnaval, l'essència de carnaval està, però és una mica, diferent. L'experiència del carnaval d'estiu, que és una proposta que és única en aquesta comarca, com parteix i com veieu que ha tingut resposta en el territori? Bueno, això fa uns 10 anys va sortir la idea d'un grup de joves del municipi que vam dir estem farts de passar fred a l'hivern i volem aquesta mateixa experiència però amb una temperatura molt més agradable. I ens vam proposar a l'Ajuntament de fer aquest carnaval a l'estiu. Era com esteu bojos, però anem endavant. I al final s'ha anat consolidant que ja portem 10 edicions, o sigui, està molt content. I a més, referent a nivell no solament de comarca. Josep, Sant Pere de Ribes combina a la perfecció aquesta tradició folclòrica amb la innovació amb les festes.
Com es viu des de la Regidoria de Cultura aquesta diversitat? Sí, això de la innovació és que cada cop ens hem d'anar pensant coses diferents. Vull dir, des de el que era abans el típic sortida de Carnestoltes a cada cop posar fer més història a l'hora de fer la presentació del Carnestoltes, vull dir, i anar presentant tots els diferents actes que es fan. Aquest any es farà un arribo virtual. Ja que la pandèmia no ens deixa fer res més, doncs es farà un arribo virtual que es podrà veure per les xarxes i en comptes de fer una xatonada, es farà una xatonada d'aquesta que per encàrrec. Vull 3 xatons i anar a buscar per evitar cues i aquestes coses. Precisament anàvem a això ara, no? En aquesta edició confinada, com es viurà el Carnaval a Ribes, concretament? Pues a Ribes, ja et dic, això que t'estava dient, es farà un arribo virtual, Sa Majestat Carnestoltes ja ha passat a les escoles les indicacions de com ha d'anar la canalla perquè també visquin el Carnaval, encara que sigui d'una manera diferent, que si un dia han d'anar amb un mitjó vermell, l'altre dia amb un barret al cap, ja els hi he passat les premisses i això, que vull dir, estan demanant que la gent guarneixi els balcons i tot, i quasi tot es farà online. Vull dir, excepte dos petits concerts o semiespectacles que es faran amb aforo controlat, amb totes les mesures de seguretat, a la nau del Ger, però poca cosa més podem fer. A Roquetes, Adrià, el sistema serà similar, a més coincideix amb la Festa Major d'hivern del nucli. Sí, correcte. Nosaltres a Roquetes el mateix que et dic és que la gent s'engresca molt ràpid. En aquest cas, amb el tema de la pandèmia, també ens ha aixafat bastant, perquè l'any passat, quan vam poder celebrar el Carnaval i després va vindre tot el que va vindre, ja vam pensar una mica què farem al Carnaval. Esperem, creuem els dits, què podem fer i tal, però al final no s'ha pogut fer res. Des de l'Associació de Festes han presentat una proposta que és fer un espectacle a l'Envelat, que és l'espai que hem habilitat aquest hivern per fer programació cultural en les mesures de seguretat, i han presentat aquest espectacle amb una exposició de fotografies dels anys anteriors, on el públic que va veure aquell espectacle, abans o després de l'espectacle, poden passar per l'exposició. El municipi no renuncia en cap cas a la celebració, tot i que sí que fa una crida a la responsabilitat. Correcte. Sí, correcte. Josep, com esperes que passin aquests dies, aquesta setmana clau en el calendari festiu del municipi? Jo espero que sigui com la festa major que hem tingut, que ha sigut bastant tranquil·la i s'ha fet el que s'ha pogut fer degut a la pandèmia, però el que passa que a Ribes la gent té la festa al cos. I, clar, jo et dic, tot el que està semiorganitzat per entitats i conjuntament amb l'Ajuntament, tot té les seves mesures de seguretat i seguint tots els protocols, però jo no puc assegurar-te que no surti un grup de gent disfressada pel carrer. Per això s'ha d'apel·lar també a la responsabilitat de cada persona, en aquests moments complicats i claus també en aquesta tercera onada de la pandèmia. Esperem que la gent es comporti i tothom respecti tot això i a veure si ens en podem sortir d'una vegada per totes d'aquesta pandèmia i puguem tornar a disfrutar com estàvem disfrutant els anys anteriors. Segurament els caps ja estan pensant com serà aquest Carnaval de 2022, no? Sí, ja hi comencen a haver petites pinzellades, però clar, hasta aquí te puedo leer. Ens guardem aquesta sorpresa esperant que puguem gaudir de l'edició del 2022 com l'havíem conegut fins ara. Moltes gràcies, Adrià. Moltes gràcies, Josep, per atendre'ns. A vosaltres. Moltes gràcies.